El mestre és un gran pescador. Fixeu-vos-hi bé. És genial! Això és una obra d'art, mestre. Bé, no n'hi ha per tant, nois. Vostè sembla un ninja. Un ninja? Estic segur que ni tan sols un bon ninja pot dominar la pesca amb esquers artificials. No és gens fàcil. Creus que la Tori ho podria fer? A Tori pescar? No ho sé, mestre. Bé, veuràs, aquesta mena de pesca es fa amb esquers falsos com a parany. Es podria dir que és un esport modern. Ell és un bon ninja, però no crec que pugui fer-ho. Escolta, si et rendeixes, deshonraràs els ninjas. Has de guanyar-lo. I què és això de la pesca amb esquers artificials? No el desafiaràs? No m'hi penso enfrontar. Mira, Kenichi, no m'hi he entrenat mai. No ho diguis això, germà. Has de guanyar el mestre com sigui, d'acord? D'acord, ho intentaré. Però ensenya'm primer com són els esquers falsos i com cal preparar-los. Els materials dels esquers de la pesca amb esquers artificials són la fusta, el metall, el plàstic i fins i tot els teixits. Principalment tenen formes d'insectes, peixos menuts o granotes. N'hi ha molta varietat. Quan els esquers estan preparats, has de tirar l'ama al punt exacte. És el moment més important. L'esquer es mou com si fos un animal. Els peixos s'ho creuen i el mosseguen. El més difícil de la pesca és aconseguir que l'ama arribi a l'objectiu que tu vols. Molt bé, crec que ho he après. Això de la pesca amb esquers artificials està bé. Vinga, Tori, endavant! Vinga, mestre, vostè també! Endavant! Mira, Tori, no em guanyaràs. Ara encara et pots rendir. Es poden posar al seu lloc? Em sembla que serà molt interessant. Vinga! No està gens malament. Ha sigut casualitat. Vostè sí que és tot un expert ben entrenat. A Tori, diuen que sóc el geni de la pesca amb esquer artificial. Ara, provarem amb una poma, si t'hi atreveixes. Com? Pescarà una poma ara? Ostres, no em fa gaire gràcia aquesta idea. O sigui que vostè farà de guillantell. Sí, estigues tranquil, Kenichi. Sóc un geni i no fallo mai l'encerto. Sempre sóc el guillantell de la pesca. Atari! No passarà res, Kenichi. El professor és un mestre de la pesca. Estigues tranquil. Espero que sigui veritat. No et moguis fins que jo no t'ho digui. No em diràs ara que no et fies de mi. Crec que no, mestre. Encara no em reconeixes com a gran professional? Atari, segur que no passarà res? Que potser es taparà els ulls. Amb els ulls tapats no serà massa difícil. Com t'atreveixes a dir-me això, Kamomaki? D'acord, perdoni. Estàs ben preparat, Kenichi? Sí. Molt bé, preparat? Ara! Ho heu vist bé, nois? Ningú no em podrà guanyar, és impossible! És increïble. Ho vols provar tu, Atori? Va, tu també, Kamomaki. Què? Vol que ho provi jo també? Prova, Kamomaki. Va, sisplau. Sí, està bé. Si m'ho demanes tu, ho intentaré. Una mica més tard. Oh! Sabia que em tocaria fer aquest paper. Jo faig sempre el que diu el meu amo. Shishimaru, no et belluguis. Preparat, Kagetsu? Quan vulgui, amo. Jo sóc un gos molt valent. Atari, Kamomaki, vinga! Vinga! Ai, ai, ai! Oh, amo, em fa molt de mal. Ai, perdona'm. Jo també he fallat, mestre. Després d'això estareu d'acord que sóc un geni. Sí, és el millor, mestre. El mestre sí que és un autèntic pescador. I tant, és genial. Què diu el cartell? Competició de pesca amb esquers artificials. Si participa el mestre, guanyarà segur. Ah, el mestre! Ja sap que hi haurà una competició de pesca amb esquers artificials? Una competició? Vostè hi participarà, oi que sí, mestre? Sí, hi ha una competició de pesca. Això vol dir que hi haurà molt de públic i... Sí, molt de públic i nosaltres anirem a animar-lo. Sí, però no ho sé. Escolti, mestre, oi que guanyarà? Sí, esclar que sí. Estarem molt orgullosos de vostè. Fins ara, mestre! Fins ara, nois. Caram, què faré jo ara? Ja els he dit que hi participaré. Els presento el següent concursant, el número 19. Vinga! Quanta gent, no sé pas si podré fer-ho bé. Ànima, és el millor, el millor! Ai! Ostres, les ulleres! Què li passa? Té un ninja de l'ombra? Oh!
Oh, ja començo com sempre. Amb tanta gent em poso tan nerviós que no puc demostrar les meves habilitats. Oh, tothom es riu de mi. Me n'he d'anar. Ui! No pot abandonar, mestre. Què? Truc ninja encoratjador. Escolti, vostè és el geni de la pesca. És el millor del món. És un gran pescador. Esclar que sí, sóc un gran pescador. Sóc el millor. Recordi que no hi ha ningú que pugui competir amb vostè. Vostè és el millor pescador del món. És veritat. Molt bé, mestre! Genial! Ja ho he aconseguit! No hi ha res impossible per mi. Sóc un geni, oi que sí, nois? Sort que se n'ha sortit, però m'ha sorprès aquest canvi. Nyi,